Bon dia i bona hora. Soc en José Carlos Núñez, orientador educatiu i psicòleg a Barcelona. Com poder crear un bon clima relacional amb els nostres fills i filles? La clau rau en el diàleg. El diàleg entès com a proximitat, com a escolta activa, com a acompanyament. Per una banda, tenim la proximitat. Aquesta dona als fills i a les filles l'accés a compartir les seves emocions, els seus pensaments, i això ens dona l'oportunitat per anar construint vincles més forts. D'altra banda, tenim l'escolta activa. Aquesta facilita que les persones, que els nostres fills i filles, puguin expressar les seves emocions o pensaments sense rebre cap judici de valor, que tinguin un espai per poder explicar-se. No obstant això, hi ha uns altres elements que també són molt importants: la intel·ligència emocional i la intel·ligència social. Aquests dos conceptes són capacitats. Què vol dir això? Vol dir que pots anar entrenant-les al llarg de la teva vida. Aquestes dues capacitats ens ajuden a gestionar situacions emocionals intenses d'una manera més respectuosa i més saludable, perquè és cabdal conèixer, identificar les teves emocions i també reconèixer les emocions dels altres. Aquests dos conceptes estan lligats amb l'empatia i l'assertivitat, és a dir, saber posar-se en el joc de l'altre i saber també posar límits. Dit tot això, per construir un bon clima relacional basat en el diàleg i en el respecte, hem d'escoltar activament, adoptar la seva perspectiva i dedicar-hi temps i atenció. A partir d'aquí, hem d'endinsar-nos en la conversa amb autenticitat, formant part del diàleg i respectant qui és la protagonista o el protagonista, que són els nostres fills o filles. A tall d'exemple, si la nostra filla ve i ens explica que ha vist una baralla al centre educatiu, nosaltres no hem de fer un judici de valor, hem de preguntar-li què és el que pensa, què és el que ha fet, què és el que faria, què han fet els seus companys, quina visió global té d'aquell conflicte, per posar el focus en els seus pensaments i en les seves emocions. En síntesi, els nostres fills i filles necessiten d'un espai per poder explicar els seus pensaments i les seves emocions. I nosaltres, com a pares i mares, hem de crear aquest espai per poder recollir-les, per poder acceptar-los i debatre, si s'escau, i acompanyar-los. Moltes gràcies per ser aquí i fins aviat.